Sti al sol fo giornale, lo mattina riata. Si el marqués hagués de batre, ya nos hauria mort de fam. Yo no canto per la veu, ni a l'alba ni al nou dia. Canto per un amic meu, que per mi ha perdut la vida. Que per mi ha perdut la vida. Per què? Un contracte firmat de les terres. De contracte firmat? No n'hi ha cap. Què us deixa? El Pinyol Vell. Jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. Bé, no ho digues això, papa. Què fos? Què fos, pare? Pare, home! Thank you.